jo crec que el més important és fer el que a un li agrada. En el meu cas, he passat de fer una cosa que anava sense ganes i no m'agradava a estar doncs, molt contenta, amb moltes ganes, molta motivació, dedicar-me al que m'agrada i estar molt a gust a l'escola amb tots els professors, les assignatures que fem i la dinàmica que seguim.